Es pot venir bé, tu? Allà dalt! Baixeu, que us caureu! Que sí, baixeu! Ara vaig a escalfar-me. Jo també. O baixeu o remeto! M'ha tot aquí. Bonjour! Ja, mira! Què diu ara aquell? Anya! Hola! Recolleu la neu. No dona per fer un ninot encara, Ja pillaràs tu, Mònica. No li tinc gana. Li ha pregat el nas. Una mala punteria. Mala punteria. No mentireu. Per què mentireu? Què us he fet jo? En tota la teta. Joana, patina. Joana, veus tot això? T'ha passat per davant. Xolelles, nano. Que xulet. Ja està, eh? Ara no em passarà, ara vindrem hòstia, no em passarà. Ara m'ensenyant el cul per cardar. Mira, No la mani, Ai! Ai! Filma'm com fa sola. No, per la Joana, t'ho juro.